Vam decidir entre tots, a part de fer dinars i sortides i coses d'aquestes, que havia d'haver alguna cosa que ens donés a conèixer el reste de la població, tant el que anava com el que no anava. I això repercutia que també donàvem a conèixer la nostra penya en gent que tampoc no estava lligada a l'esport i potser només venien un dia de quan en quan al hoquei. I amb la col·laboració de la Junta del Reus vam decidir, per mitjans d'un amic que es deia Albert, vindre a la impremta aquesta del Xavier Subirats i fer una revista. Editar una idea que tenien al front reusenc de fer una revista per difundir una miqueta el front entre la gent. I, com que sempre he sigut propens a embolicar-me en coses de reusenques, no em vaig agafar i ho vaig veure bé. Porta una miqueta d'un resum total, que no es vegi que només és de la penya, que pugui organitzar-se d'una manera que hi hagi un periodista que pugui fer un article, una altra persona que pugui explicar una mica la història dels Reus, una mica variada. I aleshores me van demanar que feien una revista, que si volia escriure i tal, i sí, cap problema per escriure-hi, no? Una informació en un moment de que l'accés, evidentment, a internet no existia, no hi havia un accés a informació tan fàcil com avui en dia, no? Tot eren anunciants que tenien relació als Sentís, que tenien la botella de ports, que havien jugat a hoquei amb els Reus. Tots eren, diguéssim, part de l'afició. Suposo que es devien moure entre 500 o 700 exemplars de cada revista. Era un pago petit que era voluntari i servia, a part per acabar de pagar la revista, si sobraven 4 cèntims servia per aquell petit fondo per fer bufandes o per acabar d'aconseguir aquell autobús que havíem de pagar. Creus que tens, que sents amor en un racó. Veus que Reus s'ha fet tan lluny de cop. I em poses i em treus, vas decantant. Reus es va encongint. Es una lástima que no me diera el penalti, pero bueno, el penalti es una lotería, es muy difícil meter un penalti. L'ambient de l'afició del front reusenc sempre ha estat animat, guanyis o perdis o no, però que va ser una cosa especial mundial. Jo vaig estar de voluntària amb el Reus Esport i Lleure i recordo moltes anècdotes allà, vull dir, veure les aficions que eren molt fortes, vull dir, els típics italians, els argentins, els portuguesos, inclús els espanyols, no? Jo era una nena, de fet tenia 19 o 20 anys. La piña que hizo entre la afición y los jugadores, porque luego jugadores dieron camisetas, stick al aficionado del front reusenc. L'afició portuguesa és que et menjava, i em vaig canviar amb un altre voluntari, i vaig estar amb els pares del jugador que va marcar el gol per passar a la final. De otra manera, en el 92 estuvimos en esa grada de ahí, el 29 aquí detrás. Estábamos más cerca de la pista, se podía meter más presión a los equipos y claro, al haber un jugador del Reus pues, era diferente. La política nostra és de por, no mesclem. Llavors nosaltres animem a Espanya perquè és la que anava finalista. Jo vull ser rei, ser per collons cap de l'estat, tenir-ho tot fet. Només per ser fill de papà, fer-ho tot bé. Mai ser escollit, mai ser votat, sempre trobat la moto amb el botó engegat, tan avorrit d'estar envoltat per una colla de llepons, suant infal·libilitat com un cacic. Eren més de 500 persones de Reus, ple de policia, allí ens deien de tot, un del Barça tocant la guitarra, rient-se de nosaltres. I allí tenia aquest senyor del Barça, uns tros de traps que deien samarretes, que era un tros de drap. Ficàvem d'engarín, igual que vam fotre la d'Engarín, podíem fotre la de l'Epi. La samarreta de l'Urdangarín. Jo estava precisament enfront d'allà on estaven ells. I anava veient com la samarreta anava baixant, i anava desapareixent, i s'anava torçant. Va arrencar un senyor, quan va acabar el partit, a sortir fora, i a mi me la van donar. Allò era un delicte.
Jo l'agafo i la vaig llançar. I al final sé que la van posar dintre un bombo i la samarreta, bé, va donar el tom, no, ja dic, va donar, va semblar el tom al món, aquella samarreta que van prendre de Barcelona. El dia següent me va trucar el comissari de policia i el president del Reus, si sabien tenir la samarreta aquesta. A veure, són coses que no s'han de fer, però que tenen la seva gràcia. Toquei-te a boca num beijo sem fim. No vam tenir l'encert de passar la semifinal, però bueno, la vam competir, que és lo important sempre. Quan una final potser fèiem una pista portuguesa, normalment no passaves de la semifinal. Només en aquells temps només podia aspirar el Barça, el Liceu pel seu potencial, que sempre és el potencial de jugadors per l'economia que tenen. Quan tu no pots dominar aquesta economia, cap jugador important per meitat de preu te ve jugar aquí. El que ve jugar és perquè ho sent i perquè té ganes de jugar amb el Reus i formar part de la història. Hi havia molta gent i molt d'ambient i es vivia realment una Final Four de hoquei en una ciutat que veies abocada. Jo recordo que l'autobús va tardar molt de temps perquè se va equivocar en les direccions cap a Porto, Lisboa, i va estar 4 o 5 hores, o sigui, més de lo normal. I va fer que el viatge se n'allargués vora les 22 hores, és a dir, un viatge molt i molt pesat, passant tota la nit a l'autobús. Però bueno, en aquell temps també ens havia passat per aquí, Una vegada vam anar a Piera i vam estar quasi 2 hores per arribar, vam passar 3 vegades per Sant Sadurní, abans no vam trobar el desviu de Piera.